Hola, bon dia. Jo us parlaré de la part de condicionants i problemes, però el que representa passar d'un problema actiu a passiu i a resolt. Aquí a la primera diapositiva us he posat els dos links perquè pugueu accedir directament tant al CIMDEU com al CIEDEU, que és la classificació internacional de malalties que utilitza l'ECAP. El per què hem de treballar molt bé els condicionants i problemes és perquè no treballem per nosaltres mateixos, sinó que treballem en xarxa i compartim la informació. Els diagnòstics és la part més important de la història clínica i és el que ens dona una foto estàtica del pacient. Té sobretot repercussions terapèutiques, exploratòries i d'actuació, i sobretot, a més endreçada que es té, més ordenada, doncs més rapidesa d'actuació té el professional. Ha de constar tot, però no més de la compte. I sobretot evitar el sobrediagnòstic i les duplicitats, perquè n'hi ha pacients que tenen diagnòstics duplicats o de fa molt de temps i dona la impressió que estiguin molt més malalts del que realment estan. També haurien d'agafar l'hàbit d'ordenar els problemes de salut i cada vegada el problema valorar si és un problema actiu en aquest moment, si és passiu o ja està resolt. Sobretot és molt important que ho tinguem molt endreçat i molt ordenat perquè part d'aquesta informació passa a la història clínica compartida i a la meva salut. I sobretot la bona organització tant repercuteix a la salut del pacient i de la seva seguretat com per aconseguir per part nostra uns bons resultats clínics. Els tipus de problemes que tenim són tres. Els actius són els que requereixen acció mèdica o seguiment en aquest moment actual. Els passius, els que ara en aquest moment no requereixen cap acció per part nostra, però en un futur, ja sigui perquè es reactivi el problema de salut, doncs necessitaran que nosaltres actuem. Un exemple podria ser l'alcoholisme crònic, el restrenyiment, l'ansietat, i els problemes resolts serien aquells que ja hem tancat, que ja hem solucionat el problema. Aquí estarien englobats molts casos de quadres aguts com infeccions o quadres de febre, pneumònia, grips, etc. Aquí ja estem dintre de la història d'un pacient. Si cliquem a la pestanya d'actius, veurem tota l'ordre de tots els problemes que té en aquest moment. I també un resum petit de la part dels problemes inactius. Si cliquem a la pestanya inactius, veurem que està subdividida en una part taronja, que és aquesta superior, que són realment els problemes passius, i la part inferior, la grisa, que serien els problemes resolts. Ara ens trobarem moltes històries clíniques que els problemes estan allà on no toca, perquè no s'havia entès molt bé el concepte de resolt i de passiu. Però a partir d'ara doncs, tenim treball per anar ordenant les històries. Si cliquem en aquesta mateixa pantalla, al ratolí, al botó de la dreta, podem fer totes aquestes accions amb un sol clic. En el meu cas, ens interessa passar a inactiu i passar a resolt. I també, com més endavant veurem, canviar de sospita a confirmat o de confirmat a sospita. Aquesta seria la pantalla de tall de condicionants i problemes. La part esquerra tindríem tots els problemes que són actius, ja sigui confirmats o no confirmats. Ja comentarem després què és el que diferencia això. I la part dreta tenim els problemes inactius, que la part taronja serien els problemes que realment són passius i que el dia de demà pot ser que necessitin la nostra actuació. I la part grisa, els problemes que ja estan resolts. En el meu cas, segurament, si fos un pacient meu, la fractura d'avantbraç, si està resolta i ja no ha tingut cap problema, l'hagués resolt directament i l'hagués passat a la part grisa. Aquí, com és un pacient prova, doncs s'ha passat fent proves a la part passiva. Però hauríem d'intentar, sobretot, passar els problemes que estiguin resolts a la part grisa. Des d'aquesta mateixa pantalla, clicant ja posem un problema de salut com és varius, donem per fet que és una persona en què l'han intervingut de varius, que aquestes varius ja no ens donaran cap problema, doncs amb el botó de la dreta del ratolí es desplegarà tota aquesta informació per poder realitzar les accions com passar inactiu, passar resolt o confirmar o sospitar.
En aquest cas, les varius en principi estan intervingudes, les vull passar resoltes i ho puc fer amb un sol clic directament, em passaran a la part dreta de la pantalla. Aquí també podem veure amb la fletxa vermella inferior que també ho podem fer directament amb l'etiqueta de resolt que n'hi ha a la part inferior. Com tots veieu, passa directament a la part grisa de resolt. Un altre cas és que volem passar al quadre de dishidrosis, un quadre de dishidrosis agut que ha vingut a la consulta i està solucionat, i el vull passar a resolt. Llavors, el mateix, clicarem al problema de salut, botó de la dreta del ratolí, clicarem i em passarà a la part grisa de la dreta, dels problemes inactius, com podeu veure. Ara, en aquest cas, és un problema de salut que el vull passar a passiu. Vol dir que pot ser que el dia de demà aquesta persona que ha deixat l'alcohol pot ser que recaigui o necessiti alguna acció per part nostra. Llavors, el mateix, clicarem al problema de salut, amb el ratolí botó de la dreta, passa inactiu i passarem a la part taronja de la dreta. Els problemes de salut, en aquest cas, d'aquest pacient que estarien en sospita, serien la lectura elevada de pressió sanguínia, el trastorn d'ansietat, la conjuntivitis aguda i la dispèpsia. Si passem a la pantalla general del MEAP, on tenim els condicionants i problemes a la dreta, podrem, com ens passa directament el problema de salut ha confirmat, aquest seria un pacient que ha vingut per clínica de prostatisme i el volem estudiar, per defecte ens surt confirmat. Nosaltres el volem deixar amb sospita fins que fem l'estudi i confirmem que realment tingui una hiperplàsia benigna de pròstata. Obrim amb el ratolí el botó de la dreta, el desplegable, clicaria sospita i em passaria a aparèixer l'interrogant a la part esquerra del problema. Si vull fer el contrari, de sospita confirmat, el mateix però al revés, em desapareixerà l'interrogant. Això es pot fer també des de la pantalla de tall i en aquest cas ho tenim com sospita, hiperplàsia benigna de pròstata, desplegant amb el botó de la dreta del ratolí, donarem a passar a confirmat i ens desapareixerà l'interrogant de l'esquerra. Aquí el tenim amb sospita, però n'hi ha una altra manera encara de canviar de sospita a confirmat o de confirmat a sospita, que és clicant el problema de salut dues vegades a sobre, se'ns obrirà el detall de la patologia. Llavors, a l'orientació diagnòstica, aquí la tenim en sospita perquè estem interrogant, però la volem confirmar. Per tant, donem a confirmat i guardar. També des de la pantalla de tall es pot reactivar els problemes de salut. El mateix, escollim un problema de salut, obrim amb el ratolí el botó de la dreta i podem reactivar des d'aquesta mateixa pantalla. Ho podem fer des d'aquí, d'un en un, o ho podem fer també des de baix, des del clic de reactivar, la pestanya reactivar. I també tenim l'opció de passar un problema de salut que està a la part taronja, que està passiu, a passar-ho a resolt a la part grisa, clicant a sobre i passant, ja sigui amb el botó de la dreta del ratolí o amb resolt d'aquí sota, ens passaria a la part inferior dels problemes inactius. En aquest pacient, què podríem fer per endreçar una mica? Bueno, doncs en aquest pacient tenim com sospita que té una nafra per pressió, que havia patit una pielonefritis i que havia vingut en novembre del 2012 per una consulta de petició de recepta. En aquest cas, volem confirmar la nafra, voldríem passar inactiu aquesta pielonefritis de fa temps i la recepta també com resolta ja feta. I a la part dreta també es podria fer passar els problemes passius, com he comentat, a resolts. En aquest cas volem passar cerumen, la bronquitis, el cerumen impactat, el lumbago, i clicant d'un en un amb el problema com resolt, doncs s'ordenarà el problema i passarà a la part inferior grisa. Ens quedaria d'aquesta manera. La nafra per pressió estava com sospita amb l'interrogant, se'ns ha anat aquest interrogant.
i la resta els he passat doncs, o com passiu o com resol. L'extinció automàtica és una característica que té algunes patologies que ens apareix a condicionants i problemes de color lila, el problema de salut. Destaca per ser d'aquest color lilós. Aquests problemes de salut estan predefinits perquè es caduquin dintre d'un temps. Si continuem entrant en aquest problema de salut, el comptador tornarà a zero, ara ho explicaré. Tornarà a comptar des de la darrera vegada que jo entri aquest problema, encara que està predefinit que es caduqui dintre de X mesos. I a part, aquest clic en extinció automàtica es pot utilitzar per problemes que siguin problemes actius que estiguin en negreta. Aquí he agafat el problema de salut hepatitis aguda tipus A, que està en lila. El tinc, jo veig que té una extinció resolució automàtica i per defecte està clicat aquest quadrat. Llavors vol dir que dintre d'X mesos ens passarà a resol. Si nosaltres continuem entrant a hepatitis aguda tipus A, el comptador tornarà a zero. Vol dir que si estava predefinit que dintre d'X mesos es caduqués aquest problema de salut, una altra vegada voldria comptabilitzar des de la darrera vegada que jo entri aquest problema de salut. Si aquest clic no existeix, com seria a qualsevol problema de salut que estigui en negreta, puc entrar dintre del problema de salut i clicar a resolució automàtica perquè se m'esborri el problema dintre d'X temps. També a la mateixa pantalla podem utilitzar la pestanya de rellevància, que és per poder ordenar per nosaltres la importància d'alguna patologia que volguéssim tindre a alguna alçada que ens destaqui a la nostra visió quan veiem la història clínica d'aquest pacient. La llegenda de colors d'aquesta pestanya serà aquesta. Els que estiguin de color lilós, que seran els que ens trobarem a dalt de tot dels problemes de salut, serien els crítics o molt greus, i gradualment anirien canviant de color, de vermell, taronja, blavós a verd, els més lleus. Els crítics i els greus pujarien cap amunt, i si algun problema de salut el volgués descendre cap a baix, doncs el canviaria amb una importància més baixa. Això està predefinit directament, cada problema de salut té la seva rellevància, però en algun cas potser ens interessa saber que la insuficiència renal d'aquest senyor la tinguem a dalt de tot i la voldríem canviar la importància perquè ens surti a dalt de tot dels condicionants i problemes, com seria aquí dalt. I es pot clicar per conèixer aquesta llegenda al signe d'interrogació. Què és el que es publica a la història clínica compartida i a la meva salut? Doncs el que es publica és els problemes actius i confirmats i ara actualment també els problemes passius. En aquest pacient passaria la cefalea, la insuficiència cardíaca i aquests altres problemes de salut que estan a la part de problemes actius i que no tenen el signe d'interrogació. També passarien tots els problemes que són passius, però en aquest cas no passaria la incontinència urinària perquè té l'interrogant i està en sospita. Si n'hi ha algun pacient que ens trobem que n'hi ha passius que encara no s'han volcat a la compartida, tranquils perquè aniran passant progressivament. Aquesta és la pantalla que veurem a la història clínica compartida, que a la part superior, amb aquesta barra de color com taronja vermellosa, serien els problemes actius. I els que tenen aquesta barra de color blava serien els problemes passius. En aquest cas, a més, us ensenyo que tots els problemes de salut que pengin d'ells algun arxiu, alguna petició de proves, com analítiques, per exemple, aquests es volcaran directament a la clínica compartida i a la meva salut, com seria aquest cas, que tenen la barra blava, però al costat l'arxiu que penja d'aquesta patologia. En hipertensió també i amb infecció del tracte urinari igual. Què és el que no comparteixo a la història clínica compartida? Doncs tots els problemes ja resolts, els diagnòstics que estiguin en sospita, o sigui, actualment amb interrogació, i sobretot tota la patologia psiquiàtrica. Aquest seria un exemple de lo que no es publicaria a la compartida ni a la meva salut, que serien tots els problemes actius que encara estan sense confirmar, perquè tenen l'interrogant a la part esquerra, i a la part dreta,
haurien de passar els problemes passius, però en aquest cas no passarien el passiu que té l'interrogant perquè està en sospita i sobretot no passarien tots els problemes resolts, que serien tots els que estan a la part grisa. Aquest seria un exemple d'un altre pacient que tindria 4 problemes de salut actius, hipertrigliceridèmia, hipercolesterolèmia, disposició per millorar la gestió terapèutica i carcinoma de pròstata, que és el que es volcarà realment a la història clínica compartida. Veurem aquests 4 problemes actius amb la seva característica de que és actiu, de color taronja, i a part, en aquest cas, també ha volcat oftalmologia per una intervenció de catarata. És un problema passiu, està en blau, però també altres serveis pengen informació a la història clínica compartida. Aquesta seria la pàgina que veuria el pacient per entrar a La meva salut. És molt important que posi totes les lletres en majúscula i tota la numeració fins a l'últim número per poder entrar, que seria el seu password, i entrarien a la informació clínica seva. Clicant a la pestanya Diagnòstics, podria consultar tots els diagnòstics actius d'aquest pacient. En particular només n'hi ha un problema actiu, color taronja, però si hi haguessin problemes passius també els podrien consultar. Destacarien del color blau. També us voldria comentar que n'hi ha uns problemes que diem comodí, que són uns problemes de salut genèrics per quan tenim problemes a la consulta de trobar un diagnòstic exacte per la consulta que ens fa el pacient. Si no el trobem, podem posar un problema de salut genèric com són aquests que ara us citaré i més endavant doncs, substituir o evolucionar, tal com ha comentat l'Anna, el problema de salut, el diagnòstic exacte. En aquest cas he posat la consulta inespecífica, que és el Z71.9, l'examen mèdic general, que és el Z00.0, el procediment mèdic no especificat, l'I84.9, i aquesta general d'exàmens de tots els òrgans, que seria del Z01.0 fins al .9. Aquests haurien d'utilitzar aquests problemes el menys possible, però seria per sortir del pas en aquest cas que no trobessin el diagnòstic exacte. I sobretot, com conclusió, haurien de fer una revisió sistemàtica dels condicionants i problemes, tal com fem al pla de medicació, i tenir molt clar què és el que jo confirmo, què és el que deixo en sospita, què és el que vull compartir a la compartida i a La meva salut, què és el que no passa a la compartida, què és el que he d'evolucionar i relacionar de patologies i sobretot realitzar una cerca el més exacta possible del diagnòstic clínic. I això és tot.